pel torn de paraula té l'il·lustre senyor Santi Rodríguez pel grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya pel temps de 10 minuts. Gràcies, senyor president. Professor Mena, permeti'm que li digui així amb tots els respectes perquè després de la seva intervenció crec molt més adequada d'un professor, molt més adequada d'una intervenció acadèmica que no pas d'un honorable conseller d'Empresa i Ocupació. Tot i això, celebrem també que es faci una diagnosi de la situació actual, creiem que és important. Altres governs pretenien buscar solucions sense fer una diagnosi de la situació i, per tant, era molt fàcil que poguessin errar en les seves polítiques. Per tant, una notícia bona, que és que hi ha una diagnosi, això és important, però el que sí que ens agradaria és que l'honorable conseller ara el que li toca no és fer ja de professor, sinó que el que li toca és arremangar-se, per exemple, pujar al carro de les empreses i començar a picar aquelles pedres per poder-les expulsar del carro. I això és el que d'alguna manera hem trobat una mica a faltar en la seva intervenció, honorable conseller. Nosaltres, li vaig dir la setmana passada en la interpel·lació que vam tenir en el ple, compartim perfectament, s'hi ha referit el portaveu del grup socialista, l'objectiu de reduir l'atur, 50%, si pot ser més, millor, el que sigui. És important, és un objectiu que compartim absolutament tots els grups parlamentaris. El que ens cal saber és com, quins seran els passos que es donaran per fer que això sigui possible, i no hem trobat en la seva intervenció respostes clares i contundents que digui en quin sentit s'avançarà. Nosaltres som perfectament entenedors que un dels elements importantíssims per sortir d'aquesta situació, ho comentàvem també l'altre dia, és el paper de la innovació, és el paper del progrés tecnològic, és el paper de la competitivitat de les empreses i de l'increment de la productivitat. I certament, li deia l'altre dia, li interrogava sobre la relació amb el departament responsable de recerca, però avui li tinc que interrogar respecte a una altra qüestió. En el seu departament, qui assumirà les responsabilitats d'innovació? Perquè és que no hi ha ni una subdirecció general d'innovació. Qui assumirà aquestes responsabilitats que són tan importants en la situació actual que tenim? També vostè ha citat que un dels elements importants és que hi hagi un marc regulatori clar i que hi hagi una certa seguretat en el marc jurídic en el qual es mouen les empreses. I al respecte de les polítiques d'innovació, jo tinc la necessitat de preguntar-li, de qüestionar-li sobre quines mesures tenen previstes per compensar la reducció de l'aposta per la innovació per part del govern de l'Estat i concretament les repercussions que això té a Catalunya. I en aquest sentit faig referència a un informe de la patronal CECOT que posa en alarma com pot afectar el sistema d'innovació català les modificacions en les polítiques d'innovació de l'Estat. Ens agradaria saber, l'honorable conseller, quina és la resposta que té prevista el seu departament al respecte d'aquesta qüestió. Un altre element important i que vostè n'ha fet èmfasi que considerem important precisament per intentar reduir la taxa d'atur, fer créixer l'ocupació, que és la internacionalització de l'economia catalana en dues vies, amb la via de sortir en l'exterior a buscar inversions, però també per la via d'obtenir de l'exterior inversions. Creiem i estem convençuts que tenim una eina importantíssima que pot facilitar i que ha de facilitar aquesta tasca i de la qual vostè no n'ha citat. Són 34 oficines comercials en l'exterior i també crec que són 12 plataformes empresarials en l'exterior. Quin paper jugaran aquesta xarxa, aquesta important xarxa que nosaltres compartim la seva importància en el futur de la internacionalització de l'economia catalana? Vostè en la seva intervenció també ens ha parlat d'infraestructures i insisteixo també, compartim la necessitat i les voluntats que expressa l'honorable conseller respecte a les infraestructures, respecte de la importància del port, respecte a la importància de l'aeroport,
respecte de la importància del corredor mediterrani. Compartim perfectament. Però aquestes són àrees que, permeti-m'ho, directament no depenen de la seva conselleria, no depenen del seu departament. En canvi, sí que hi ha unes infraestructures que depenen del seu departament, les quals no ha citat. Ha citat les tecnologies de la informació, em permeto dir citat perquè no li he dedicat més temps. Les tecnologies de la informació, de la comunicació, però hem trobat a faltar cap mena de referència respecte de les infraestructures de telecomunicacions, infraestructures bàsiques per l'establiment de les empreses i per la competitivitat i productivitat de les empreses catalanes. I en aquest sentit hi havia un projecte de l'anterior govern que ens agradaria conèixer quin és el parer de l'actual conseller d'Empresa i Ocupació al respecte. Sobre les polítiques d'ocupació, miri, nosaltres compartim la necessitat de reforma del Servei d'Ocupació de Catalunya per tal que sigui una eina de política activa i que el que serveixi no sigui per fer tràmits burocràtics, sinó realment per fer un paper fonamental entre la relació treballador sense treball i empresa i poder recol·locar. No cregui que tots estem alineats en aquest sentit. No ho cregui, vostè ho ha dit, tots estem alineats en aquest sentit. No ho cregui, perquè el nostre grup parlamentari ha presentat al llarg dels darrers 7 anys diverses iniciatives per tal que el govern anterior emprengués una reforma del Servei d'Ocupació de Catalunya en aquest sentit i no ens en vam sortir. Tant de bo vostè se'n surti, però sí que ens agradaria conèixer, a part dels objectius, unes primeres línies del que pot ser la reforma del Servei d'Ocupació de Catalunya. Un altre element que s'ha esmentat i que considerem important i sobre el qual també li demanaria un aclariment pels malpensats és en matèria d'energia. Vostè ha advocat per la independència energètica de Catalunya i li agrairia que aclarís una mica més aquests termes per evitar que algun malpensat pensés en uns termes diferents del que almenys ho interpretem nosaltres. Però també ens agradaria que vostè fes referència a l'estabilitat del marc regulatori en matèria d'energia i concretament en matèria de renovables i més concretament encara en matèria d'energia eòlica. Sabem perfectament que la inseguretat de la normativa catalana a l'entorn de l'energia eòlica el que ha provocat ha sigut un alentiment enorme de l'expansió de l'energia eòlica a Catalunya, que estem pràcticament a la cua de les comunitats autònomes de tot l'Estat. Quina valoració en fa d'aquesta situació i quines són les mesures que pensa dur a terme per tal d'intentar estabilitzar aquest marc regulatori. Sobre turisme, miri, a nosaltres no ens preocupa tant que li hagi dedicat un minut de la seva intervenció a parlar del turisme. És més, ens preocupava més que altres consellers li dediquessin força més que un minut, perquè això podia ser perillós pel sector, no? I en aquest sentit, permeti'm una pregunta i una qüestió, jo crec que molt clara i perquè el sector concret ho entengui perfectament. Miri, Catalunya històricament ha tingut una base turística, sí, basada en sol i platja. Miri, aquest ha sigut un actiu que ha fet que Catalunya tingui els nivells turístics que té. I nosaltres no estem disposats a renunciar a aquest actiu, perquè això aporta una quantitat de gent molt important a Catalunya. Una altra cosa és, i també la compartim, que és que a partir d'aquest actiu haguem de buscar diversificació, haguem de buscar una major oferta turística, uns majors atractius turístics, però no a l'inrevés, intentar abandonar l'actiu que suposa el sol i la platja per intentar impulsar polítiques turístiques basades en intangibles, tan intangibles que a vegades no s'acabaven de veure quins eren els objectius que es perseguien. També en matèria de comerç, vostè ens ha citat, i ja li ha demanat un altre portaveu del grup socialista, en quin sentit anirà la modificació de la llei o la nova llei de comerç i serveis que vostè ens ha apuntat. I en aquest sentit recordar-los
que la taula del comerç, que és l'òrgan creat per tal que es pugui manifestar entorn de les normatives que afecten el comerç, va d'alguna manera unànimement donar el vistiplau a una proposta de llei de comerç que havia d'incorporar els manaments de la Directiva Europea de Serveis. El govern en aquell moment va declinar aquesta alternativa i va optar per un decret legislatiu d'adequació a la Directiva de Serveis, i també ens agradaria conèixer concretament quin és el parer del conseller i en quina línia pot anar la llei de comerç al respecte d'això, i també que ens faci 5 cèntims del tema d'horaris comercials. Per acabar, honorable conseller i senyor president, abans que em cridi l'atenció, miri, nosaltres també estem convençuts que el futur de l'economia catalana està en la confiança. Vostè ha dit, confiem en el futur. Miri, nosaltres també confiem en el futur, però per confiar en el futur també és necessari tenir confiança en el present. I en el present hi ha 2 tipus de confiança que considerem extraordinàriament importants i rellevants, que és la primera qüestió, la confiança en la ciutadania. Crec que de la intervenció de diversos consellers aquest govern està disposat a confiar en els ciutadans. Com ho interpreto? Doncs, per exemple, amb la voluntat de treure les pedres del carro de les empreses. Aquesta és una forma clara de confiar en la ciutadania i que esperem que això en els propers mesos es pugui materialitzar i, per tant, es pugui evidenciar. Però hi ha un altre element de confiança també important, que és la confiança en el govern, la confiança dels ciutadans en el govern. I vostès ara tenen la confiança dels ciutadans, la confiança que els va donar el 28 de novembre el grup majoritari d'aquesta cambra. I això és un actiu i té que ser un actiu. Si us plau, no la malmetin amb discursos acadèmics allunyats de les necessitats dels ciutadans. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies, il·lustre diputat.